Queden menys de 24 hores perquè comenci la Universitat d'Estiu a Manresa, una nova edició, la sisena, a la capital del Bages, que aquest any es dedica als canvis demogràfics i a les migracions. En Quim, com vèiem, era allà. Aquests temes són uns dels temes que, de fet, estan a les converses del dia a dia. Quim, i com s'està preparant tot plegat aquí a Manresa? Bona tarda, Guillem. Doncs demà aquí a la plana de l'OM, on som, estarà plena de gent, de convidats que assistiran a aquesta Universitat Catalana d'Estiu. Ens acompanya el Josep Maria Sala i també un altre dels convidats que ens acompanya cap aquí. Josep Maria, bona tarda. Comencem per vostè. Demà, aquesta sisena edició que comença amb aquest leitmotiv que és les migracions i la demografia. Bueno, bàsicament el títol és la demografia que ens espera. Fa uns anys que el tema cada vegada és més vital, però precisament l'anàlisi que es vol fer és amb una projecció al futur, sapiguent que el que ara tenim no és res més que una projecció del que anirà venint i en quina situació s'ha d'entomar aquest repte. Josep Maria, la immigració, les migracions, la demografia és un tema que està molt a l'ordre del dia, però sovint no hi ha un debat serè sobre això. Per tant, aquesta Universitat Catalana d'Estiu aquí a Manresa vol fer una mica això, aquest debat serè sobre les migracions. Vol intentar posar les bases perquè d'una manera acadèmica, asserenada, doncs es pugui parlar d'un tema que té molta incidència, no aquí, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni siquiera a Europa, sinó a tot el món. És un problema de globalització i és un problema que s'ha d'analitzar amb les especificitats de cada situació, però que s'ha d'analitzar i s'ha de treballar. No se n'ha de parlar per parlar. S'han de buscar solucions i alternatives. I aquestes solucions de ben segur estaran plasmades en aquestes conferències que comencen demà, ben d'hora del matí, a les 9. Es comença a les 9. Bueno, aquí el que es farà és una explicació respecte a totes les situacions que s'estan produint, amb dades estadístiques, amb dades reals, perquè la gent se situï i també sàpiga valorar el que és un repte, el que pot portar dificultats o pot portar precisament beneficis. I tot això a dins d'un context molt global. Josep Maria, per què la Universitat Catalana d'Estiu a Manresa? Perquè es celebra a Prada de Conflent, a la Catalunya Nord, però sí. Ara fa 6 anys que també es celebra aquí a Manresa. L'any 1217 hi va haver una sèrie de persones d'aquí a Manresa, d'algunes entitats, entre elles GEST, l'UPC, doncs que es van plantejar la possibilitat de poder engegar aquesta activitat. I van anar a parlar a la Universitat Catalana d'Estiu de Barcelona. I bueno, després d'enronar-ne molt i parlar-ne molt, van considerar que seria una bona iniciativa el fet de traslladar-ho a la Catalunya Central i engegar el que és la Universitat Catalana d'Estiu a la Catalunya Central. L'altra que s'està fent i que ja porta més de 50 anys d'història és a la Catalunya Nord. Bona tarda, vostè també ens acompanya. Com es diu, primer de tot? Joan Maluquer. Joan Maluquer, vostè està vinculat a la Universitat Catalana d'Estiu. De quina manera, Joan? Soc el gerent de la universitat i bé, ja, i secretari de l'equip rector i una mica, bé, desenvolupem tot això. Per què escolliu Manresa ara fa 6 anys per fer aquest annex de la UCE? Bé, perquè la nostra vocació sempre se'ns havia dit sempre ho feu a l'estiu, allà a Prada, però hauríeu de fer més activitat en altres espais i llavors quan ens han vingut a cercar, doncs en determinada manera doncs, hi som sensibles. I des de Manresa vam veure que hi havia interès, que hi havia interès per part d'una entitat com és GEST, que per nosaltres també era molt nou, o sigui, una entitat de professionals sèniors que, bueno, que tenen contactes en el món de l'empresa i a nosaltres, potser pel nostre perfil, ens costa tenir-hi contacte, doncs estaven engrescats i després també pel suport del municipi. En aquell moment doncs, es va apostar per això i ens va semblar doncs, que era interessant doncs, de poder fer un tipus de reflexions de vegades més monotemàtiques o que no pas a Prada, que és molt, que allò és, diguem-ne, és un camp en què hi ha moltes coses a la vegada i és una barreja de temes i aquí, doncs, de fer-ho més centrat en un tema. I aquest any això de la demografia i les migracions, eh? Sí, això, la demografia que ens espera és un tema que des d'un punt de vista acadèmic s'ha tractat poc.
i sobretot sempre hi ha hagut molta ideologia i molta demagògia. I aleshores, jo crec, com deia ara Josep Maria Sala, doncs és un tema que n'hem de parlar des d'un punt de vista estrictament acadèmic, que no comencin a sortir insults quan parles d'un tema, tant d'un cantó com de l'altre, i que simplement tinguem clar cap on anem, què som i una mica i què hem de fer, sobretot perquè hi ha un tema que és el tema de la integració o no integració, que això és el que ens preocupa. Doncs gràcies per explicar-nos-ho, company Jaume Iaué, per buscar aquestes solucions, aquestes respostes, aquestes preguntes sobre la demografia i les migracions aquests 3 dies que comencen demà i fins dissabte aquí a Manresa, Guillem. Doncs gràcies, Quim. Una jornada que segur que se'n traurà molt suc perquè, com dèieu, és un tema que està a l'ordre del dia. Fins demà, Quim.